Manresa 2022. La ciutat que va inspirar Ignasi de Loiola fa 500 anys es transforma per celebrar l'efemèride. Fa gairebé 500 anys, un personatge universal va fer el camí de Loiola a Manresa i de Manresa al món. Així com va acollir Sant Ignasi, Manresa vol continuar sent una ciutat acollidora, diversa i moderna. Manresa ha de ser una ciutat més competitiva i atractiva, tant pels seus ciutadans com pels visitants i turistes, tant per viure-hi com per invertir-hi. Manresa 2022 és una aposta estratègica, transversal i participativa que es forma de 4 eixos. L'eix transforma. Les accions per millorar les infraestructures, equipaments i espais de la ciutat que conformen la ruta ignasiana urbana. L'eix acull. La millora dels serveis turístics i la promoció de l'oferta turística de Manresa, de l'allotjament, de la restauració o de l'oci a la ciutat. L'eix batega. Les accions per la projecció internacional de Manresa i per la dinamització cultural, social, educativa i artística de la ciutat a través de propostes que comptin amb la complicitat del teixit cultural i associatiu de Manresa i el Bages. I l'eix celebra. El conjunt d'accions per celebrar el 500 aniversari de l'estada d'Ignasi de Loiola a Manresa, com una eina per enfortir l'educació en valors i l'aprenentatge col·lectiu i per esdevenir una ciutat transformadora del segle XXI. Perquè Manresa 2022 es nodreix d'uns valors que donen sentit i acompanyen a tots els seus eixos i accions. Uns valors que apel·len a l'espiritualitat interior i a la interacció amb l'altre per aconseguir la transformació i el canvi social, convertint l'experiència ignasiana en una experiència universal.